Què? Què passa? Teniu algun problema? Perquè si us passa alguna cosa i no esteu bé amb mi, vaja, només heu de dir-ho i en parlem, A mi m'encanta el diàleg i parlar les coses, i si s'ha de ser comprensiva, sóc la persona més comprensiva que us pugueu tirar a la cara! Què? M'heu de dir alguna cosa o no? Hi ha 3 coses que no suporto en aquesta vida. L'estupidesa, la incompetència i la feblesa de caràcter. I no sé què passa, que sempre estic envoltada de dèbils, d'incompetents i d'estúpids. Hi ha moltes més coses que no suporto. Per exemple, no suporto que la gent em miri fixament durant molta estona. Perquè quan algú em mira fixament, no puc evitar pensar, però què està mirant? Que no té res millor a fer a la vida que mirar-me a mi? No té feina, no té casa, no té família, tinc alguna cosa estranya a la cara, se m'ha fet una carrera a les mitges, em cau el moco, què passa? Què és això? Un clínex. No ha dit que li queia el moc. No, perdó. No em demanis perdó, ja saps que no ho suporto. Sí, senyora directora. No em diguis senyora directora, és servil i no suporto el servilisme. Au, porta'm un cafè, vinga. Sí, senyora directora, sí. I no somriguis d'aquesta manera, aquest somriure espantós que sempre portes posat. Fins i tot d'esquena te'l noto, el teu somriure hipòcrita! Trobo que la gent somriu molt a la vida. Per què? No ho sé. Són molt feliços? Els van molt bé les coses? Realment tenen algun motiu per somriure tant? No ho crec! Mama! No em diguis, mama, que sembla que encara tingui 6 anys i ja saps que no ho suporto. He de parlar amb tu. Què passa? Estic prenyada. Què has dit? Que m'he quedat... prenyada. Ja es pot saber de què rius, imbècil! És que la gent riu en els moments més absurds. En aquest cas, per exemple, era un riure de nervis, ja ho sé. La meva filla és la típica adolescent, amb els típics problemes que tenen els adolescents avui dia. I per què tenen tants problemes? Perquè no treballen! A mi m'ha costat massa arribar a un soc per complicar-me encara més la vida inútilment. Soc directora d'una oficina bancària. I això no és una feina fàcil. No, ni massa alegre, la veritat. Suposo que depèn de com t'ho agafis, però jo m'ho agafo molt seriosament. Com ha de ser? L'únic que em permeto de tant en tant és anar a jugar una partideta d'esquaix! He guanyat un altre cop. És la tercera vegada que et guanyo. Aquesta setmana t'estàs estovant, estàs perdent facultat, ja no ets la mateixa. Me n'alegro. Home, no era normal que sempre em guanyessis, no? M'estaves començant a fer una mica de rabieta. Ah, sí? Sí, però només una mica, Ara que et veig així tan perdedora, no sé. Te'n fas com més humana, no? Bé, em deus un sopar. Et va bé aquest dissabte? No, aquest dissabte no puc. He quedat amb el teu marit. Amb el meu marit? Sí? No t'ho ha comentat ell, que ens veiem un cop al mes? No m'ho ha comentat. I per què us veieu? Per jugar al Trivial, si et sembla. Sembles idiota! Sou amants? Des de fa 3 anys. Però no pateixis, que ja me n'estic cansant i aviat el deixaré. I llavors ja el tindràs tot per tu. Estàs contenta?